Com pots superar aquesta emoció? Per a superar l'emoció puc fer-ho de dos motius, relaxant-me o jugant amb els amics. Què fas quan un company sent l'emoció? Quan un company sent l'emoció, li preguntaré a què li passa i a fer les coses. Quan sents aquesta emoció, què sols fer? Quedar-me parat i bloquejat. Et sol durar molt aquesta emoció? Sí, sol durar-la. Estic nerviós i no sé reaccionar-la. T'agrada sentir l'emoció? No m'agrada aquesta emoció perquè no confies en tu mateix i aquesta sensació no és molt bona. Creus que és bo que els demés sàpiguen què et passa? No, perquè si estic plorant no m'atrevisc a fer alguna cosa i tots vendrien a veure què em passa. I això no m'agradaria perquè sentiria un poc de vergonya. Et sol durar molt aquesta emoció? Si no aprens a lluitar contra aquesta emoció, no et quedaràs amb tu molt de temps. T'agrada sentir l'emoció? No m'agrada perquè es pot deixar atascat o bloquejat i es pot quedar-se amb tu molt nerviós. I no m'atreveix a fer coses que si me deixen mal.